Dos nous aparcaments subterranis pels barris del Baix Guinardó i de Can Baró. La Comissió de Govern de l'Ajuntament ha aprovat encarregar l'obra de construcció dels dos pàrquings a la constructora BSM Barcelona Serveis Municipals. El del Baix Guinardó s'ubicarà al carrer de Tous, a l'entorn dels Jardins d'Hiroshima i a tocar de la seu del districte d'Horta-Guinardó i del Parc de les Aigües o d'equipaments com la Biblioteca Mercè Rodoreda. Tindrà 475 places distribuïdes en 4 nivells. L'aparcament pel barri de Can Baró s'ubicarà al carrer de Ramiro de Maeztu, relativament a prop del Parc Güell, i serà més petit, disposarà de 200 places. Ambdues actuacions estan destinades a solucionar els problemes d'aparcament que fa temps que denuncien els veïns de la zona.